Gràcies per la vostra dignitat, per la vostra fermesa i que aquest judici us faci i ens faci lliures. Partit Socialista, vostès avui tenien l'oportunitat una vegada més de posar-se al cantó de Ciutadans i el Partit Popular o posar-se al cantó dels demòcrates. Ho poden explicar com els hi dongui absolutament la gana, però vostès sempre acaben, no amb la mà estesa, sempre acaben agafats de la mà de Ciutadans i Partit Popular. Perquè com a responsables polítics no només hem d'escoltar i hem de fer el que la majoria vol, també tenim la responsabilitat d'explicar quins són els nostres idearis, quina és la nostra ideologia política, o expliquin si aquesta gent hauria d'estar a la presó o no hauria d'estar a la presó. Perquè potser vostè individualment pensa diferent i no s'atreveixen per perdre vots a explicar a la seva gent el que realment és la democràcia i el que realment vol dir el dret a decidir i a decidir lliurement el futur d'un país. Com de podrida està la justícia espanyola. Potser per això tenen por de deixar entrar observadors internacionals en els judicis de l'1 d'octubre o han d'haver de pagar campanyes per amagar la vergonya i la violència policial de l'1 d'octubre. És que estem davant del desmantellament del règim del 78 i davant d'això tenim dues opcions. Tenim l'opció d'ajudar a derrocar-lo o de blanquejar-lo. I aquest no és només un missatge pels que estem avui aquí, públic. Aquest també és un missatge per la gent que ens atorga responsabilitats polítiques i ha de decidir si vol estar amb els que volen derrocar el règim del 78 o volen estar amb els que volen blanquejar-lo. Nosaltres estem aquí i seguirem endavant, perquè tenim la raó, la força i la legitimitat de les causes justes. Visca la democràcia i visca Catalunya.